Aquesta és la línia de la fortuna. La tens llarga. Molt prompte tindràs un colp de sort. Clar que anava a tindre sort, amb l'equip que havia format. Aleshores, aquell amb el de Romer també sabia que avui era el nostre dia. En uns minuts vindria tota la colla, començant per la Delicà, a la que mai li va caure ninguna rosa al cap, però sí alguna que altra traca. Li anomenàvem així perquè mai es sabia què portava a la butxaca. Podia ser un barrejat, un tros de paella o fins i tot un nou tipus d'explosiu. Aleshores, calia tractar-la amb molta delicadesa, ja que quedar amb ella era més perillós que fer-se una casalla abans d'esmorzar. Com a bona valenciana, portava la festa i la pólvora a la sang. Però el que realment era perillós era la seva personalitat, més explosiva que un masclet número 4. També vindria Ninot, anomenat així perquè es passava hores i hores en la mateixa posició. No hi havia tecnologia que pogués fer-li front. Ninot només tenia una debilitat, i eixe era Bravo, que vivia de mig quilòmetre i mai feia preguntes, el que li feia ideal per a unir-se a l'equip. La seva relació passava per un mal sot, però diuen que el perill unix, aleshores no van dubtar en unir-se al pla. Per últim, vindria Babalà, especialista en passar-se de la ratlla, literal i figuradament. Podria haver-se estalviat molts problemes si tan se vols pensar una miqueta abans d'actuar. Però per a ell era més fàcil utilitzar la força que el cervell. Era un tipus tranquil, ningú sabia a què es dedicava. Però el que sí que sabíem és que res ho podia detindre i que molts dels seus enemics acabaven desapareguent. Aleshores, era l'home ideal si les coses es ficaven lletges. I era molt probable que se'ns complicara la vesprada si algú arribava tard a l'atracament. Desperta! Què fas? Dóna'm alguna coseta, que et dic a la família sense menjar. Mira, no molestes, que estic esperant per alguna important. Però si portes així una bona estona. Ja, és que he quedat amb ells a les 7:15 i s'estan retrasant una miqueta. Però com que a les 7:15? Si són les 8:25. Han canviat l'hora. No fotes. M'ha tocat el paio més. Delicà? On collons estàs? La policia ens té assetjats.